Immaginava això. Ah, i llavors la catenària és tirar-lo cap a dalt. Molt bé. I és el que té ell perquè evitar l'esforç. Ah, exacte, l'empenta lateral. Ah, exactament. Llavors aquí baix té aquest arc, seria el que faria la cadena suspesa per dos punts. Sí. I si mira més una mica més cap amunt, això seria l'arc catenari conformat per peces de maons o de pedra. O sea, tiene cuatro. Seria tota la forma, la mateixa forma de la corda de baix. Sí. Fet una simetria. Sí, i això seria... sí, esclar, la simetria seria mirat així, ah, això seguim mateix. Així, ara sí, la mateixa línia. Ah, això mateix.